la situació de l'accés a l'habitatge està sent un problema. Un problema, jo crec, per la població en general i per les persones que nosaltres acompanyem encara més. Fundació Sallar és una entitat sense afany de lucre. Nosaltres treballem perquè col·lectius que poden estar en situació de risc d'exclusió, estem parlant de joves, famílies monoparentals, persones grans, inclús aquelles que potser es troben en aquest moment en un procés d'ocupació no formal d'aquest habitatge. Els habitatges que gestionem provenen en la seva majoria dels actius dels bancs rescatats. Això el que significa és que traiem aquests habitatges que podrien estar en mans especulatives i els destinem a crear i ampliar el parc públic d'habitatge. El tanteig i retracte és una figura que existeix des de l'administració pública, l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Permet que ajuntaments i entitats socials, com és Fundació Sallar, puguin adquirir la titularitat d'aquests habitatges. A partir d'un crèdit de l'Institut Català de Finances, amb finançament del tipus d'interès i amb una compensació entre el preu de retorn del crèdit i el que poden cobrar de lloguer, que està establert també per norma en funció dels ingressos de les persones. El que permet que aquests habitatges, des del moment que l'adquireix la Fundació, passin a ser parc públic de Catalunya. I durant 75 anys els gestionarem i, per tant, després d'aquests 75 anys, el que estem fent, totes les entitats, és fer créixer el nombre d'habitatges del parc públic. Aquests habitatges es rehabiliten. A la seva majoria, tots requereixen rehabilitació. La nostra col·laboració amb el projecte Sallar és donar d'alta els serveis, és fer la reforma, és tramitar tot el tema de llicències. Tenim dos projectes que són magnífics, no? Per una banda, algú li dona una oportunitat de tenir un habitatge a algú que estaria fora del mercat de l'habitatge i, per altra banda, li intentem donar feina amb algú que estaria fora del mercat de la feina. No? Ostres, quan això ho pots unir és un projecte, jo crec que és el que ens va engrescar a tots. No? Jo crec que el que ens engresca és poder canviar la vida de la gent amb coses que realment sabem fer. No? He de dir que els casos que han sortit bé i amb èxit i amb una estabilitat d'aquests 7 anys de lloguer social són els que hem pogut concretar lloguer amb la Fundació. Per tant, el que busca l'entitat, sobretot, és aportar estabilitat, donar estabilitat en aquella família que puguin crear en aquest habitatge el seu projecte de vida, construir el seu procés d'empoderament i dedicar els seus esforços i els seus recursos a tenir una feina estable, a millorar la seva qualitat de vida, a acompanyar a la seva infància, perquè una part molt important també, parlem de famílies amb fills menors d'edat. Amb Sallar, com amb d'altres entitats del grup, nosaltres tenim una mirada de les necessitats i els desitjos de les persones ateses i a partir d'aquí mirem d'establir un treball en xarxa que ens ajudi a donar resposta a les situacions a les que volem fer front des d'aquesta mirada complementària. La col·laboració amb entitats com Sallar ens permeten arribar allà on moltes vegades l'Ajuntament no pot accedir, facilitant, per exemple, la rehabilitació d'uns habitatges que seria molt difícil que mobilitzéssim i, sobretot, agilitzant aquest dret d'accés a l'habitatge que des de les administracions locals és molt més complicat. Per tant, és una mesura més de totes les que estem implementant per a fer que l'habitatge sigui un dret per a la ciutadania. Col·laborar amb entitats com Sallar ens ha portat en aquest moment que tenim a disposició de la bossa de lloguer social 8 habitatges, que amb això hem pogut regularitzar la situació de famílies que estaven molt necessitades i que patien molt per la seva situació habitacional. Amb això els hem donat una tranquil·litat i poder continuar endavant amb la seva vida i el seu projecte vital. El que és important és veure com en aquest moment que estem parlant de la Fundació Sallar, hereva de tot el treball de Resilis, ha estat fer possible que persones que ja vivien en un habitatge o que l'havien ocupat però que hi havia en el darrere fons una necessitat social, poder regularitzar aquesta situació de l'habitatge i, per tant, poder tenir una llar, que en el fons segurament és el lema de Sallar, poder tenir sa llar cadascú.